quan surti la vacuna, us la posareu? Posar-la, des de luego, però no... No sé massa el conillet d'Índies. Si puc esperar el mes de juliol, no me la posaré el mes de març. Dels primers o dels últims? Quan em toqui, però si és dels primers, millor. No seré de las primeras. No, ¿por qué? Porque me da miedo. Miedete, ¿no? Estoy operada del corazón. Pero entonces claro, quizás sí que será de las primeras, ¿eh? Sí, pero me da miedo. Nos vacunaremos. Estamos esperando solo que empiece. Sí, se están morint de ganes, ¿eh? Sí. Sí? Sí. Por lo menos poder abrazarlo bien a mi marido. Vosaltres sou grup bombolla, en principi es podeu abraçar, no? Sí, però per si de cas. Sí. Sense por. Sense cap ni una. Perquè m'ha de fer por, això és una vacuna. Miedo a la vacuna, no, yo tengo miedo a quien ponga la obligación de vacunarse, a lo mejor. No es así tan como nos están poniendo, ¿sabes lo que quiero decir? Súbetela, porque... Exacto, yo tengo, por ejemplo, esta sí, bufanda. Pero tienes abajo usted dice, tengo la mascarilla abajo. Pero ¿cuál es la medida de distancia? Si no, tendría que ser así, ¿no? Eso. Vale. No, servidor no me la posaré. Per quina raó? Bueno, per les referències que jo tinc, tinc entès que altera la genètica del ser humà. I llavors això em fa ser precavut. Primero que se pongan los políticos y después no la ponemos nosotros. I si poguéssiu escollir una vacuna, de quin país escolliríeu? Mira, Rússia no em fa gaire il·lusió. Com sempre parlen dels russos, que són tan especials, l'americana o l'anglesa, suposo que no hi hauria problema. La que em diguin, jo crec que haig de confiar en els que en saben. A mi m'és igual d'on sigui, la qüestió és que sigui eficient. ¿Sabes qué? Que la de aquí. La de aquí. La d'aquí sempre. Sí. Es compran cap a casa. Los españoles mejores que ningú. No està especialment preocupat, doncs? No, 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 no. Tenint alguna cosa a l'abast, s'ha d'aprofitar. Si no, què ens queda? Què ens queda? Anar al bosc i collir bolets.